que estaven aquí presentant la nostra candidatura i en aquell moment era jo la que encapçalava la llista. Com tots sabeu, he estat representant del bloc al nostre municipi estos últims 4 anys i he de dir que ha sigut per a mi tot un honor. Tot un honor i tota una responsabilitat. Un honor perquè és molt important que tots els ciutadans estiguem representats en la presa de decisions que s'ha caracteritzat per la inestabilitat i per la crisi. És convenient que recordem quina ha sigut la tònica d'aquesta legislatura. Just en el primer ple, l'equip de govern ens va posar a l'oposició i físicament ens va posar just al costat del PP. De manera que durant molts mesos vaig estar totalment sola a l'hora de portar endavant tota l'acció d'oposició que el bloc tenia i té clar que s'ha de fer. Suposo que estaven convençuts que tindrien una majoria molt sòlida, però la veritat és que no va anar així. Mesos més tard, l'Entesa rebutjava a la seva representant i la criticava de tràsfuga. Per altra banda, una regidora socialista també rebutjava les formes de fer i d'actuar de l'alcalde. I per això precisament va tindre molts problemes. Van ser uns mesos de molta tensió a l'Ajuntament generada per les maneres de fer de l'equip de govern. Els fets han demostrat que aquesta majoria no ha sigut massa forta. Tot això s'ha reflexat molt bé als plens, on el bloc ha sigut l'objecte de les sortides de to, de les crítiques, dels insults dels regidors del Likud. Fer política en un sentit ample de la paraula, no ha possibilitat el debat ni la discussió sobre objectius municipals, sinó que ha fet les coses que li permeten bàsicament mantenir-se en el poder. El seu objectiu bàsicament ha sigut mantenir el seu estatus. Però les pressions cap a l'equip de govern han vingut també des de fora i el bloc ha sigut capaç de pressionar des de dins i des de fora de l'Ajuntament per defensar el projecte de poble que volem. Nosaltres, el bloc, ens hem mantingut en el terreny de les propostes de futur i en la resistència davant de decisions interessades de partit que no beneficien al nostre poble precisament. El nostre objectiu ha sigut defensar el nostre poble davant de la voluntat expoliadora i destructora del PSOE. Hem aconseguit superar la famosa proposta d'urbanitzar tot Fabraquer. Recordem que era una proposta d'urbanitzar més de 2 milions de metres quadrats. Podem dir que la nostra actuació va ser més que decisiva per a que aquest projecte es desestimara i no es portara endavant. Però la nostra no és una postura negativa, sabem ser constructius, perquè la nostra voluntat és garantir un projecte de futur per Sant Joan. El nostre projecte és que puguem viure millor els que vivim i els que tenen que viure al nostre poble. Els pressupostos sempre van contribuir fent les nostres pròpies propostes. Recordem que en els pressupostos del 2004 van presentar una esmena a la totalitat dels pressupostos. A més, vos recorde que a l'alcalde se li va presentar una moció de confiança perquè l'equip de govern mai va mantenir una postura de diàleg ni va forçar contínuament l'enfrontament fins a l'extrem. Per suposat, va perdre la moció. I tot i així, mai va intentar arribar a un acord d'una manera sèria i han continuat duent a terme una política, bàsicament una política de fum. Tota l'acció de govern es limita a decisions polítiques destinades a fer propaganda i a procurar-se un reconeixement interessat i propagandista. Han continuat mantenint unes despeses en publicitat i en propaganda molt importants. Vos recorde que el folletí dels divendres, el Premsa i Notícies, ens costa cada mes 3.000 euros, és a dir, mig milió de pessetes, i a l'any 6 milions. Cas de res, no? Han portat a terme una política de vivienda bàsicament virtual. En aquests anys, les úniques viviendes reals de protecció oficial que s'han construït a Sant Joan han sigut bàsicament la presència de Xavi Sala en la seva capacitat de treball és fonamental. I evidentment, Albert, amb el seu compromís i la seva capacitat per a transmetre la necessitat de lluitar per els nostres ideals, fa que siga imprescindible.
Crec, sincerament i profundament, que aquesta candidatura és fonamental per a construir el futur de Sant Joan. Moltes gràcies.